Compravendes, lloguers, censos són alguns dels documents històrics de la nova exposició permanent instal·lada a la catedral amb el nom Descobrim la memòria jueva de la Catedral de Barcelona. Es tracta d'una iniciativa conjunta entre el capítol de la catedral i la plataforma cultural jueva Mosaica, que després de 3 anys de recerca ara es presenta i quedarà exposada de manera permanent a dins de la catedral. El que es fa és presentar documentació que ha estat custodiada sempre aquí a l'arxiu capitular i en la qual podem trobar moltes referències a la comunitat jueva medieval de Barcelona. Sobretot documentació notarial, perquè des del segle XIII aquí a la catedral hi havia una notaria pública a la qual molta gent venia. Aquests documents els trobem a l'antic arxiu de la catedral i en una estança annexa. A través dels 2 espais, el visitant descobreix la quotidianitat de les persones jueves que vivien a la Barcelona medieval i reconstrueix aquest passat perdut que molts desconeixien. Ens ha ajudat a reconstruir el que era el Call, el barri jueu, o també ens ajuda a reconstruir ja més les vides privades de gent, homes, dones, també els diversos oficis que desenvolupaven, que ens dona moltíssima informació sobre el dia a dia d'aquesta comunitat. En aquest sentit, el director de l'arxiu, el canonge arxiver Robert Baró, durant la presentació ha destacat la importància de recuperar aquesta memòria dels jueus, que van conviure molts anys amb els cristians. L'arxiu fonamentalment és la casa de les paraules. La casa d'aquelles paraules que ens fan presents aquells que ja no hi són, però que tenim ben presents. Conciutadans nostres que visqueren en els nostres mateixos carrers i cases, que formaven els calls de la ciutat de Barcelona. Tant Baró com la presidenta de Mosaica, Eva Fortes, han manifestat la importància d'aquest treball en equip, que uneix les dues religions i un mateix passat. Amb aquesta exposició permanent, la seu barcelonina potencia l'aposta pel turisme religiós, de manera que tot aquell interessat en assistir-hi i conèixer la vida jueva a la Barcelona de l'època medieval pot fer-ho accedint al programa de visites guiades a través del web de la Catedral de Barcelona o bé de Mosaica. Hem de ser més visibles i no amagar el fet que som jueus, som un poble com tots els pobles del món. Amb les virtuts, defectes, som iguals que tothom.